I és com una cosa, no hi ha ningú que guanyi sempre. Guanyador no és aquell que guanya sempre, és aquell que sempre creuen que pot guanyar. Content, molt orgullós pel treball que han fet els nanos en tots els entrenaments, el seu comportament, el seu saber estar, i la llàstima és no haver pogut acabar amb el premi de les semifinals, però molt content per com han competit molt bé, i ja et dic, una llàstima no haver pogut guanyar, però molt, molt content pel treball dels nanos.